Manuel Milà i Fontanals. La complanta d'en Guillem. Planyeu-vos, camps de Dela, serra d'Espill. La vostra flor més vella no la teniu. L'arbre de verdes branques caigué i morí. Los dos barons pugnaven de temps antic. Tronava la tempesta per valls i cims. Un jorn larg de bonança vérem lluir. Era Guillem de Dela, gallard fadrí, en arts de pau i guerra fort i subtil, i els cavallers li deien lo rei dels nins. Serventa de la Verge blanca d'Espill, era conhort de pobres i pelegrins, per tots anomenada la flor de lli. D'Espill, pubilla i dona, obre'm ton pit, coneixes el de Dela, lo rei dels nins. Per senyor lo voldries? O mare, sí. Hereu de mon llinatge, Guillem, mon fill, bé saps quina és na blanca, la flor de lli. Per fembra la voldries? O pare, sí. Reveres els de Dela, palau d'Espill. Ensems Guillem i Blanca foren ací. Que un sol mot se diguessen no es va sentir. Més semblà que la sala de llum s'omplí i que olor se movia de paradís. I ella es tornà més vella, ell més gentil. Ai de la sort de l'home, qui sap la fi. Vingué una torrentada de sarraïns trencant castells i pobles i monestirs. Del pont major de Dela ja són al mig. Guillem surt amb sa massa fortment ferint, més tremolant sageta se n'hi va al pit. Adeu, vassalls de Dela, feals amics. Adeu, pare, adeu, Blanca, pregau per mi, que cap a Jesús vola mon esperit. Ara, ben lluny plantada de Sarraïl, a dins d'ombrívol claustre benedictí, al cel son perfum llança la flor de lli. Planyeu-vos, camps de Dela, serra d'Espill, la vostra flor més vella no la teniu. L'arbre de verdes branques caigué i morí.